Jeronis, de este monestir. Era la casa fundacional i tenia regles distintes. I bé, ara estem en l'espai del pati central. Tota la part baixa tenia els colors mudèjars, és tota de la mateixa època, i el benefactor és, com he dit, Alfons el Vell, Alfons d'Aragó, el net del rei Jaume II. La part alta no és visitable de moment. La part alta, els mecenes, els benefactors, són els Borja. Alguns de vostès han conegut el Palau Ducal. Així no tenim aquesta decoració. Allò és un palau i així però ja hi ha artesanats, tauladers, aquestes decoracions que allà la part baixa és molt senzilleta, la part alta ja està dissenyada per grans artistes. Maria Enríquez és la gran duquessa de Gandia i és cosina germana de Ferran el Catòlic, el rei més important de l'Espanya d'aquell temps, de l'Europa d'aquell temps, perdó, de l'Espanya d'Amèrica. Però important, és la nora, sona per algun un poc complicat d'escoltar, és la nora del papa Alejandro VI. Maria Enríquez és casada en el fill de Rodrigo de Borgia, el cardenal, que el cardenal té 5 fills, i el cardenal és el que compra el ducat al rei per al seu fill major, que és Pere Lluís. I el rei Ferran el Catòlic li diu, molt bé, Alejandro, el teu fill serà el duc de Gandia, però a part del pago has de casar-lo en una cosina germana que jo tinc, que és Maria Enríquez de Luna. Es casen i no es coneixen. Maria Enríquez viu en Andalusia i Pere Lluís de Borja, fill del cardenal, viu en Roma. És un contracte econòmic. El que va passar és que Pere Lluís morirà molt jove i morirà sense conèixer a la dona, per tant no hi ha descendència. I el que té que heredar el ducat, que no hi ha descendència, és el fill que li sigui heredat del cardenal, el germà de Pere, que és Joan de Borja. I el rei li imposa la mateixa condició. Si vols heredar el ducat de Gandia, hauràs d'heredar, casar-te en la teva cunyada. I es casen, no es coneixen. Un diu, segueix vivint allà, i l'altre diu allà en son pare, en Roma. Bueno, al final el que passa és que Joan vindrà des de Roma sí, a conèixer el seu ducat, a conèixer a la seva dona. Fruit de la relació tenen 2 xiquets, xiquet i xiqueta, però al tercer any d'estar Joan així se'n té que anar a Roma. Per què? Perquè son pare ja no és cardenal, ara ja és papa, i se'n té que anar amb son pare a ajudar a organitzar tot el que n'hi ha que organitzar. Deixarà Gandia, deixarà la dona, se'n va a Roma, i allí al poc de temps apareix flotant en el Tíber, assassinat. I tenim que Maria Enríquez és viuda per segona vegada, però ara ja té descendència. Ella es nega en casar-se en ningú més. I ella serà duquessa regenta de Gandia fins que el fill és major d'edat, durant 13 anys. Els ducs eren els fills del papa, però realment el que era duc era el papa. El papa tenia els fills així, però manava ell. Maria Enríquez aconseguirà que el papa deixi de clavar-se en el ducat de Gandia. I ella és la que ens portarà, sí, diners i sobretot el Renaixement. Els artistes del Renaixement. Això es pot veure en la Col·legiata de Gandia, en els Àngels Murs de la Catedral de València, en el Palau Ducal. Bueno, per aquesta decoració la tenim tota a dalt. Algun dia es podrà veure. Coneixen la llotja de València? Doncs el mateix arquitecte de la llotja és el que dissenya este claustre. De no haver disseny, agarrar el millor d'aquell moment. Després, els capitells d'ací baix no tenen decoració i dalt són molt decorats. Xicotets, però decorats. Xicotets perquè es volia austeritat. Però és que el que es fa és Damià Forment, que és el que fa el retable major de Poblet en Tarragona, fa la catedral, la basílica del Pilar de Zaragoza, el retable, fa la catedral de Jaca, la de Huesca, Santo Domingo de la Calzada, és l'escultor per excel·lència. I si són de València i coneixen els Àngels Murs de la catedral, els detalls són del mateix pintor, de Pablo Soler. Es passa de la pobresa decorativa a la riquesa decorativa. La pobresa espiritual i la forma de vida